mort de set estava. Així que el dia següent sabeu què va fer? Pues se'n va anar a un poble, va comprar polsetes d'aquelles per a que la dona se posara polsetes a la cara, va comprar una pinta, però no una qualsevol, una de nácar o de plata, de què la voleu? Doncs mira, de plata en pedretes de nácar incrustades. I va seguir el camí fins a trobar una font, i quan va trobar la font, ell va sentar a la font i va partir la segona taronja i saca! I no era una taronja, era una mandarina d'aquelles que estan dolces. És que era un taronger màgic, li donava taronges de la sang, mandarines, li donava de tot. I aquella mandarina era d'aquelles dolces, i de dins vaig ser una princesa dolça, que li va dir: has vingut a desencantar-me? I va dir: i ja que estàs així, diu, hauràs portat pols per a... Diu, clar que sí, diu, si les tens. I ella li ha dit que bé, perquè la veritat és que me trobava jo que ja tenia jo ganes de posar un poc de polsos d'estes a la cara, que m'animin un poc, estic així, tancada dins d'una taronja, que no em pegaria el sol, que estava jo blanca com la paret. I no hauràs portat una pinta, i diu, sí, mira-la, de plata massissa, com la publicitat d'Ontinyent. I ella es va pentinar. I va dir, i no hauràs portat aigua? I diu, sí, està la font. I diu, no estàs bobo o què? Que no has vist que la font està seca?